Hola, aquest és un vídeo en què veurem com hem d'afrontar-nos al comentari de text de la prova d'accés a la universitat de l'assignatura de Valencià, Llengua i Literatura. Què explicaré en aquest vídeo? Dins la cohesió veurem els recursos tipogràfics. Però, què és la cohesió? La cohesió és la propietat textual que agrupa tots aquells mecanismes que manifesten explícitament les relacions que s'estableixen entre les parts del text. Els recursos tipogràfics apareixeran a l'examen de la següent manera. Explica la funció que fan al text, les cometes, la cursiva, els parèntesis, la negreta, etc. És a dir, que depenent del text que tindreu, us preguntaran uns recursos tipogràfics o altres. Aquesta pregunta val 0,5. Però, què són els recursos tipogràfics? Són elements textuals que permeten expressar diferents matisos o identificar ítems que acompanyen el text, com ara títols, autors, cites, entre d'altres. Algunes de les més habituals són les cometes, el guió, el parèntesi, la cursiva, negreta, el claudator o la versaleta. A continuació els veurem més detalladament. Les cometes. Tenim tres tipus de cometes. Les baixes o llatines, que es fan mitjançant aquest gràfic, les altes o anglosaxones, que es fan a través d'aquest signe, i les simples, amb aquest signe. Per a què serveixen les cometes? Doncs per a referir-nos a títols de conferències, comunicacions, discursos, capítols, parts d'un llibre, articles en diaris i revistes. També serveixen per a destacar el significat especial o el matís d'una paraula. Per exemple, no crec que Joan siga un corderet, tot al contrari, en aquest cas corderet no significa l'animal, sinó que va per un altre sentit. També serveixen per a reproduir les paraules dites per un altre. Per exemple, segons Fuster, i com volem dir el que diu Fuster, posem les cometes. La unitat col·loquial és, etc. També les cometes simples s'utilitzen en la traducció de mots d'altres llengües. Per exemple, l'esposa obtinguda per aquest tipus de treball és la llaviru o dona treball. En aquest cas, per a traduir aquesta paraula, utilitzem les cometes. Els parèntesis s'usen per a fer explicacions o aclariments al marge de la línia del discurs principal, per a donar referències o afegir detalls complementaris, és a dir, fer explicacions. Un exemple és els locals on ha estat instal·lada aquesta unitat. Com volem dir on està aquesta unitat, utilitzem el parèntesi per a explicar-lo. Són espaiosos i tenen una bona llum natural. Volem també definir com és aquesta llum. Per exemple, posem els parèntesis i la informació. Els finestrals hi són molt abundosos. La lletra cursiva s'utilitza per a destacar els títols i subtítols de llibres, com per exemple, has llegit Xènia, tens un WhatsApp? Xènia, tens un WhatsApp? Com és el títol del llibre, utilitzem la cursiva. També serveix per a destacar els noms de diaris, revistes i publicacions en general. També per a títols d'obres d'art, pintura, escultura, música, la pietat, la rendició, etc. Títols de pel·lícules i de sèries també es posen en cursiva, La casa de paper, Merlí, entre d'altres. Noms propis de vaixells, avions o altres vehicles, com ara el Titanic. Paraules i locucions llatines que no estan adaptades, per exemple, doctor honoris causa, sine qua non, entre d'altres. Paraules o expressions en un altre idioma, també utilitzem la cursiva per a que es fi. Per exemple, off the record, com està en un altre idioma, fem servir la cursiva. La lletra cursiva també la utilitzem per a destacar paraules no normatives, com ara sempre s'escaqueja quan hi ha més faena. Per exemple, escaquejar encara no està acceptada. També la utilitzem per a remarcar paraules dins d'un text que volem que tinguin un altre sentit. També la utilitzem per a remarcar paraules o frases usades en un sentit metalingüístic, com ara la paraula saldo és un manlleu de l'italià. També la utilitzem per a paraules o frases citades com a exemple. Les paraules poden ser agudes, com ara camió,
Matalàs, Ramon, entre d'altres. Els malnoms, sobrenoms i àlies també aniran en cursiva. Per exemple, Paco Cabanes, el genovès. Com és el malnom, doncs el posem en cursiva. I per últim, per a indicar el nom científic de les espècies vegetals i animals, com ara el rovelló Lactarius sanguiflus. El posem en cursiva. La lletra negreta s'utilitza per a destacar alguna paraula respecte al seu context. Per exemple, la matrícula del curs vinent es farà del 20 al 30 de juny. Jo vull remarcar la paraula matrícula i les dates. El guió el fem servir per a fer incisos aclaridors, una funció pròpia també dels parèntesis. Per exemple, el premi al millor actor, segons els crítics, és per a Pep Cortés. Així utilitzem el guió per a donar una informació. També serveixen per a les intervencions dels interlocutors en un diàleg o també per a delimitar incisos del narrador en els textos narratius. Per exemple, eixe telèfon, digue Marta, no existeix. Els claudators s'usen per a afegir informació addicional. Com hem vist, també es pot fer amb els parèntesis o el guió. També la supressió d'un fragment s'indica amb 3 punts suspensius col·locats entre claudators. És a dir, si jo vull citar un text però no vull escriure tant, abreviaré utilitzant els claudators i enmig els 3 punts. La lletra versaleta és un tipus de lletra que utilitza els caràcters de la majúscula però amb l'alçària pròpia de les minúscules. S'usa per a escriure els cognoms dels autors en citacions bibliogràfiques. Per exemple, si volem citar alguna obra, doncs els cognoms de l'autor els posarem en versaleta. I fins ací els recursos tipogràfics. Moltes gràcies!